un tema que es toca poc, francament poc, però que a tots ens afecta. Les espècies invasores que estem patint, no solament a Catalunya, sinó a tot el món. Per què parlem de les espècies invasores? Per... Bé, es dona el cas que s'ha publicat una novel·la titulada així, eh? Espècies invasores, feta per l'abogat i escriptor l'Agustí Palatxí, i que eh, apareix aquí, tenim aquí la ràdio, que ens parlarà de les espècies invasores que tenim a casa nostra. Per començar, ja sabeu, pels informatius, que aquí, començant per les terres de l'Ebre, on tenen totes les plagues, allà, eh, sobretot, al... bueno, hi ha Ribera d'Ebre, Terra Alta, Baix Ebre i Montsià, però sobretot el Baix Ebre i el Montsià, el Caragol Poma després el musclo cebre, tot el riu al silur i més cap a dalt eh, i cap a Tarragona la mosca de les olives, la mosca negra, en fi. Per parlar de tot això i de la seva novel·la, tenim aquí l'Agustí. Bona, bona nit, Agustí. Hola, bona nit. Eh, no, és el, no és el primer llibre que escrius, perquè tu has fet La guerra invisible, l'aliança del convers, i el gran engany. Sí, sí, això seria la, la quarta novel·la, ara. Sí? I com és que t'has posat amb el tema de les espècies assassines? Bueno, mira, la, la veritat és que estava pensant en publicar una novel·la que toqués tot el tema genètic, no? que és un tema que m'apassiona molt perquè avui en dia doncs, els descobriments que s'estan fent permetran que l'home pugui viure molts més anys i també combatre malalties com el càncer. No? Al mateix temps això em preocupa perquè som ja tants milions que això a veure com, com, com ho menjarem, no? i tenia un amic, mira, parlaven de Francesc Miralles, que em, va, que em va dir, oi, per què no comences la novel·la amb les espècies invasores, no? Perquè ja s'està parlant de que com hi ha espècies invasores que no es poden eliminar, com les abelles asiàtiques, com les vespes asiàtiques de que han arribat ja a Catalunya, s'està parlant de combatre aquestes espècies invasores amb modificacions genètiques. Però això també comporta riscos. Així que em vaig plantejar aquesta novel·la per, eh, per començar amb les espècies invasores a Catalunya i anar pujant fins a l'espècie invasora eh, més perillosa del món, que és l'home, no? que està ja a punt de provocar la sexta extinció massiva d'espècies de, al, al planeta. El que diu l'Agustí té raó, perquè aquí a Catalunya, a la Garrotxa, o sigui, al, al Pirineu, tenem ja les vespes assassines que es mengen a les nostres abelles. Exactament. I això és el que tu estàs fent referència ara. Sí, sí, això és un tema que preocupa moltíssim perquè va començar l'any passat i el problema és que té una capacitat reproductiva que no es poden parar. De fet, van arribar a, a Galícia fa uns anys i a Galícia les abelles han disminuït en un 50% i clar, no només és un problema de mancança de, de la mel, no? sinó que també és que sense les abelles, no sé, els, a, les poliniza, insectes com les abelles que polinitzen els cultius són responsables d'un terç de tots els aliments mundials, no? Mm. És a dir, que és un problema mo, molt greu perquè les les abelles, eh, estan desapareixent de tot el món. I, i fins i tot als Estats Units les tenen que importar i, i, i tenen que, que tirar d'abelles de de, de, de lloguer a la Xina, bueno, com tenen més personal, hi ha extensions molt grans de terreny que les han, han tingut que recórrer a polinizadors humans, a, a mà. I, I, clar, això s'anomena el síndrome del col·lapse de les colònies, de les abelles, que es va parlar per primer cop als Estats Units, que les abelles sortien de les colònies i ja no tornaven, no? Aleshores, això que ja era un problema greu amb les, amb, amb les vespes asiàtiques de Sines encara és, és molt pitjor, perquè les, les abelles autòctones no tenen defenses frente frent, a, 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 a aquesta nova espècie invasora. És a dir, nosaltres aquí a Catalunya les nostres abelles palmen perquè tenim les, les ves vespes assassines que es mengen a les nostres. I clar, si no, poli si no polinizen els camps hi ha un estudi de l'Organització Mundial de la Salut que acabaria empalmant en, en poc temps eh? la, la, la raça humana. Sí, sí, sí. sí, sí, sí. sí una frase atribuïda a Einstein, no? que no és veritat, però que circula, que diu que sense les abelles que las, el fi de les abelles anunciaria no seria el fi de la, de la humanitat. E per me? el que és molt important és que és un símptoma de on anem. O sigui, per què estan desapareixent les abelles? Per què? Home, perquè per l'ús de pesticides, pesticides que l'Organització Mundial de la Salut diu que molts cops són cancerígens. Per els monocultius industrials que destrueixen la diversitat. Per, bueno, per tota la contaminació que ens, ens importa un raven, no? Que si aquí la Volkswagen i tal, que, bueno, perquè tindrà més potència les cotxes, estem disposats a augmentar els gases d'efecte hivernacle. Aleshores, la desaparició de les abelles és un símptoma del que passa com a civilització. És a dir, com no si no podem canviar el model, tindrem uns problemes molt importants. Agustí, no crec que puguem canviar perquè tu veus que la cosa va a pitjor, no? I mira el que està passant a l'Amazònia i a, al Mato Grosso i tot allò, ho desforesten, s'ho carreguen tot. Es carreguen inclús els, els aborígens, també els maten, els indígens. Sí, sí, tens tota la raó. Per això aquesta novel·la, Espècies Invasora, és sobretot un thriller per entretindre la gent, però també és una crida a la consciència perquè, de fet, vaig llegir un, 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 bueno, un informe que va fer, eh, bueno, no una organització pacifista, lo, lo va fer la, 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 la pròpia organització eh, americana de, de, de l'exèrcit americà que, que, que van dir que tal com estava el, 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 el planeta tal com anàvem, ho teníem molt fotut però que era molt difícil de, de canviar per això, perquè les élites que estan al, al poder, eh, que estan en aquest moment manejant el planeta no, no volen canviar i va ser molt difícil serà molt difícil que, que, que ho facin Tu a la teva novel·la Espècies invasores Eh, publicat per Edicions Umbriels. La història, la novel·la, és una noia, una jove doctora biòloga, que està contratada per un laboratori genètic, oi? Que una, per, estudiar, un per estudiar, suposo jo, en una illa escocesa, investigar, tot el tema de les espècies invasores. Però també l'acompanya un company nostre un periodista que està en paro el sí. Gabriel i aquest se n'adona i comença a sospitar que la desaparició de les abelles té una finalitat oculta Sí, bueno, eh, efectivament, el començant de la novel·la, aquest periodista, que encara no està en paro, li, li, clar, li, li, encarreguen que vagi a fer un reportatge, bueno, ell treballava a Cultura, però ja la, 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 secció tanca, i, i l'encarreguen per el magatzin dominical que vagi a fer un reportatge d'aquestes eh, vespes asiàtiques de Sines, i aleshores coneix aquesta doctora en biologia, que, és, que, que com és de Galícia ja ja està al tant de tot això, i bueno, i comencen una, una Després allà li surt una oferta misteriosa per treballar en uns laboratoris que estan, bueno, que estan perduts al mar del nord, que és en les isles Shetland, que estan a meitat de camí entre Gran, entre Gran Bretanya i, i Noruega, i aleshores allà arriben una, illa, una illa molt petita, amb 80 habitants, uns laboratoris d'última generació, i és quan ell comença a sospitar no?, de, de, que, de que hi pot haver-hi alguna cosa enrere de tot el que està, està passant. No? Els, sempre l'ha agradat investigar el tema de las multinacionales económicas, no tenemos todo el tema de, de Monsanto y todo eso. Y bueno. el pas que no voldria desve no, desvellar... No, al no. no final, però eh, estan treballant, suposo jo, en modificacions genètiques. Sí, sí, efectivament. Ella és una experta, ella és una doctora, no?, que, que ha fet una teix doctoral sobre les espècies invasores i com se si les podria combatre mediante modificacions genètiques. genètiques. Fins i tot, mentre estava escrivint la novel·la, va sortir a la premsa la notícia de que una empresa britànica, eh, Oxitec, l'havia oferit a la Generalitat la possibilitat de combatre a les mosques de l'oliu que estan a a Tarragona i que fan malbé a a, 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 les olives, eh, de combatre-los mediante unes mosques modificades genèticament i genèticament que quan es, quan es amb les matxos, amb les sembres, tota la descendència moriria en fase de, de, de l'arba, no? Això el que passa és que aquí va haver molta oposició per part dels fallesos i de part de, de moltes ONGs, i al final es va aturar, perquè el problema de quan comences amb això és, que és com obrir la caixa de Pandora, no? No saps el que podrà passar. Ara mateix s'ha descobert no, que n'hi ha papellones que tenen gens de, de vispes, perquè van estar en contacte amb, amb virus de... de, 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 de vespes, i, ja, ja, i ara han incorporat material genètic de les vespes i són més resistents a altres tipus de virus. Clar, el mateix podria passar si comencem a modificar eh, espècies genèticament. Ara bé, és un debat obert, perquè podria ser interessant, no? El que passa és que diguéssim que ara ja estem en disposició de jugar a ser, a ser déus. Però escolta, Agustí... Eh... Palachi, dius Palachi. Bueno, Agustín Bernaldo Palachi. Ah, sí, que que Palachi. Sí, sí, és que l'editorial ha posat així, Escolta, però... Escolta, Agustí, eh, quan parles de modificacions genètiques i on podem arribar, ara em ve al cap la, els aliments transgènics, sí. També, totalment modificats. Home, és que això, això és una cosa que no es parla massa i també té... Porta polèmica, això. Porta, molta polèmica, clar. Són espècies també invasores, perquè, perquè Monsanto, per exemple, aquesta multinacional, quan fa aliments transgènics, eh, les llavors, eh, clar, quan viatgen al, al camp de cultiu que està al costat, l'invadeixen i ja, ja aquestes espècies ja es mengen a les altres mm. i, de fet, la, països les, les que no estan cultivant aquest tipus de cultiu, es ho tenen que menjar i fins i tot pagar royalties a la a la a la multinacional perquè ja incorporen aquest material genètic, no? I al mateix temps són molt invasores aquestes espècies i el que passa també és que atenten a contra la biodiversitat que, clar, perquè comencen a invadir els espais i és una de les causes que, no sé, espècies com les abelles ja no ja no troben el seu el seu espai, no? A més a més, aquestes transgènics, de vegades, també com ho fa Monsanto, resulta que les llavors ja, ja es, es moren i tens que comprar any, tra, any darrere any, tens que comprar la, les, les llavors a la, a la multinacional. I aquests aliments transgènics poden portar un codi genètic per a nosaltres que ens poden, ens poden modificar el nostre ADN. Home, en principi, a veure, clar, això en, en, ha, principi no. en principi no hi ha estudis, però hi ha llibres que, no, diuen, sí. que, diuen, que clar, com a tot, hi ha interessos. I aleshores, clar, qui fa aquests estudis el mateix de los cotxes, no? No estava, no estava certificat que no, que no hi havia aquestes emissions. Lo, lo, clar, el mateix passa amb amb, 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 els aliments, no? I he llegit llibres molt bons de, de científics que diuen que el problema, quan se fan aquestes investigacions, que són a molt curt termini. I, clar, per fer una bona investigació tu tindries que, que estudiar el que passa amb aquesta alimentació al llarg de molt temps, no, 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 no només dos, tres o quatre setmanes. Això no, no serveix, no? I, I, a més a més, una altra cosa dels transgènics, que això com som monocultius industrials bestials, això es fumiguen amb, amb, amb uns pesticides. Clar, aquests transgènics estan dissenyats per aguantar-ho tot. I quan és tot, és tot. Aleshores, clar, les ponen pesticides tan, tan potents que, eh, que, que ara l'Organització Mundial de la Salut ha advertit que molts d'aquests eh, poden causar càncer, no? O sigui, que, que diguéssim que no és que els transgènics siguin mal, dolents de per en, si. Sí. Si mateixos. és, depèn, com estem en aquest món que només li preocupen els resultats a curt termini i els diners i tal i qual, el problema que tenim és que tot això potser s'està pensant com sempre a curt termini i, i... és que eh, el món està ple de polítics deixerebrats i científics també deixerebrats que foten unes coses mira aquí a Catalunya per exemple els espanyols ens volen eh, traure el, el, ca, el nivell del caudal del riu Ebre malament, el pagès, els pagesos, els Però és que ningú ha pensat que el riu Ebre, banya, refrigera uns reactors atòmics a escó i a flitx. Que aquests reactors atòmics que hi ha allà, la central atòmica, necessiten cert caudal d'aigua. Si baixa pel mínim, què li pot passar? Si fot un pet un rea... aquests sí, reactors, sí. apareixen tot la península, eh? Sí, jo, jo, jo mentre escrivia aquest llibre Espècies hores, si m'adonava que és que la única sortida del món és que siguem solidaris entre tots el, els països, perquè és que si no, les espècies invasores, clar, què passa? Van, entren per, per, França, passen per Galícia, arriben a Catalunya, Arreu. i, i, i el mateix amb el canvi climàtic. És que, és que el canvi climàtic no depèn només d'un sol país, i, i això, el tema dels refugiats de Síria, serà, bueno, un sí. joc de, de nens eh, amb el que pot passar, eh? perquè a l'Orient Mitjà potser no es podrà viure. Fixa't, i ara anant jo per Cantàbria, tota la cornissa cantàbrica, cantàbrica està plena ara de plomeros, eh, plomeros com aquests de Cleopatra, saps què vull dir? Que són d'Orient, o de mig Orient. Sí, sí. Estan a Cantàbria. Com han arribat a Cantàbria? Pel vent? Per l'aigua? O sigui... Qui, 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 ha fertilitzat allò, bueno, tot aquell territori, amb plomeros d'Orient. Sí, sí, és impressionant. Són aquests plomeros de color blanc. Sí, sí, és que és impressionant. Vivim, vi, clar, vivim un món que està completament globalitzat i, i, i per la natura i, i per les espècies invasores com les de la meva novel·la és que no n'hi ha fronteres. Bé, escolta, doncs ja per acabar, Espècies invasores, editorial Umbriel, escrit per Agustí Palacci, eh, una novel·la que, que a mi m'agrada perquè intenta veure un company nostre, en Paro, un periodista que després treballa, no? O sí. no treballa al principi i després sí. O... Sí, sí, bueno, al començament està, està treballant, però està molt fotut, perquè, clar, l'empresa cada cop va pitjor, ell treballava economia, després a la cultura, després li diuen que només pot encarregar de, de, de del, del, del magatzim el cap de setmana, i a més és autònom, és un fals autònom, però s'ho t'has comptat, i, bueno, clar, i al final li diu, mira, de moment tens que deixar de, de, de treballar, no? I, I és un periodista que li agrada molt la investigació, i per per això quan, quan s'adona se de, de coses que estan passant i que està veient, diu, bueno, jo estic, en, tot i que estic a l'atur, puc continuar investigant, no? I a part és que se ve atrapat per una trama de que n'hi ha un assassinat, també, bueno, i aleshores... És un thriller. És un thriller. De, de, fet, això, clar, plantegem coses perquè el, perquè el lector pugui reflexionar sobre el món en què estem vivint, però sobretot és un thriller que, que el que, bah, que, que, tracta d'entretenir la gent, no? Però en lloc de ser un thriller policià, que és un thriller amb el, amb el món de la investigació. Sí, diguéssim que té aquest trasfons, però també diguéssim que podria entrar, clar, no al al gènere policiac, però sí un filler una miqueta també d'investigació, no? Perquè diguéssim Científica, que... Lo... Sí, diguéssim que té un trasfond com si fos la novel·la de Michael Craig, de sí. Crichton, no? De, de Parc Juràssic, però va, bueno, el que he intentat és que tingui molt, mo, molt, de ritme, no? O sea, que la gent no estigui llegint per, a, per res un tractat científic, sinó que n'hi ha pincelades, no?, d'informació. Perquè tu ets abogat. Sí. No ets un biòleg... Eh, tens informació científica per poder... Bueno, el que passa és que a mi m'agrada també com el protagonista investigar molt, i, bueno, a base de llei i llibres, no? eh, pues, un arriba clar, a, a tindrà un coneixement diguéssim, de les coses que estan, que estan passant. Això no, no, no pretén ser un tractat científic, ja dic. Això el que pretén és, entre, és bueno, que, que la gent s'enganxi a la novel·la i passi una, una bona estona. No? El que passa és que sí que m'agrada que n'hi ha molta informació que la de vegades passa... Per, bueno, que, que la, la gent no se n'adona de què està passant i que és gairebé més important que moltes altres coses, perquè d'això sí que depèn el nostre futur. N'hi ha molts problemes no? que si, no sé, que si ens posem a parlar, els podem arreglar entre nosaltres, parlant. En canvi, n'hi ha altres problemes, com són els problemes de la natura, que aquests és que ja ens podem sentar a una taula, que, com no, que no el podem arreglar parlant. Aleshores, aquests problemes de vegades passen... No sé, la, no es presten tota l'atenció que, que tindríem que prestar. El problema està, Agustí, és quin organisme internacional s'ha d'ocupar de, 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 cuidar el planeta? Uf, això, clar, això és el problema, perquè com, si ens tenim que posar d'acord i no hi ha manera de posar-nos d'acord, i per això dic que, de fet, és que la... Jo crec que al final es demostrarà que la forma d'egoisme més intel·ligent és ser solidari, perquè és que no tenim una altra. Però si no aconseguim entendre això, ho passarem molt fumut. Jo no veig a ningú, no veig a la ONU preparada per fer res, no, te... ni la FAO, que són els de l'alimentació, no, no. no. ni, no, te... ni, ni, la UNESCO... Te tens tota la raó, i, i, tothom que estudia aquest problema és molt pessimista, però bueno, jo en aquest llibre no, faig una cita de l'escriptor i pensador Edgar Moren, Mor Morin, que diu bueno, que també es planteja el mateix, i diu, bueno, l'únic que puc dir és que l'improbable és possible, és a dir, que n'hi ha una esperança, perquè a la història de la humanitat, molts cops, coses que semblaven improbables han, han sigut possibles, no? No sé, jo què sé, quan Persia anava a conquistar Grècia, semblava completament impossible que es pogués parar, i es va parar, o, o l'aparició de l'ésser humà, no? També, en principi, quines probabilitats hi havia, i aquí, i aquí som, no?, Oh, és un gran enigma, eh? perquè hi ha alguns científics, inclús un premi Nobel, que diu que som una granja humana, eh? inoculada a la Terra per una civilització sí. més intel·ligent. Home, sí, sí, sí. sí. L'única espècie del planeta. Sí, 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 aquí el, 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 eh, sí, sí, el, el, bueno, el que va descobrir el, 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 el ADN, que és un premi Nobel, clar, opinava que aquesta civilització eh, és, és, no és original, sinó que d'alguna manera va ser producte d'una altra civilització que feia experiments genètics, el mateix que ara nosaltres estem en disposició de fer. O sigui, és, a dir, si nosaltres ara visquéssim 3.000 anys més, més, segur que estarem en disposició de crear vida a altres llocs. D'alguna forma ho van inocular perquè de totes les espècies, de totes, mira que n'hi ha, l'única que viu d'una forma artificial aquí, per exemple, en posició vertical, tots van a morir sontal, tots els animals, encara que de quan en quan algun s'aixequi, però van eh, pel seu sistema sanguini, eh, d'acord a la gravetat del planeta, tots estan en posició horitzontal i nosaltres en vertical, que puja la sang des dels peus al cap, ha de fer una força terrible, no? Però és que, a més a més, tots els animals estan amb el seu pelatge a la mar de bé, uns al Congo, uns altres a l'Àrtic, i nosaltres no estem bé cap lloc, ens hem de posar brics, ens hem de treure posar posatge de bany, nosaltres Sempre artificialment, a qualsevol lloc de la Terra, eh? Sí, sí, és, és, és molt curiós i de fet jo també ho plantejo una miqueta en la novel·la, no?, dir bueno, és es que estem programats per viure pocs, pocs, anys, però potser aquest, aquesta programació es podria, es podria canviar. Bé, bueno, es pot canviar. Però està allargant. Sí, ràbia. està, està llargant. Ja es poden revertir les cèl·lules i que tornin a ser cèl·lules mares. És a dir, que es pot revertir tot aquest procediment, es pot canviar. Estem programats per això. Ens va programar algú o, o és producte només de la casualitat, no? Doncs pues escolta, aquests són enigmes interessants que ens planteja l'Agustí Palatxí al seu llibre. No, potser nosaltres també som especie, una espècie invasora del planeta, eh? Sí, teu. sí, sí, sí per això ja ho deia al començament, que, de fet... Eh, de nosaltres fet... ens hem de vacunar, perquè si no, palmem. Cap animal es vacuna i no palma. Nosaltres a tot arreu on anem... Jo he estat vivint a l'Àfrica negra, sí, sí, a l'Àfrica sí, sí. de, de, dels moros, eh? he estat a Caribe, a Europa a tot arreu. Nosaltres no som d'aquella zona. No, no, però, ja, a ja som India. a tot arreu. Sí, sí, a l'Índia. Cada cop som més. És que, és que som, som molta gent. Però tots vacunats i preparats. És, perquè... és, és que l'any 60 eren 3.000 milions. Ara som més de 7.000 milions i, i, i tot apunta que serem més de 10.000 milions. Ara la Xina ja, ja, ja diu que ja es pot anar per la parelleta. O sigui que és que, vaja... Mmm... Sí, eh, a més podien tenir un fill. Sí, sí. I la Índia en pocs anys era el, la Uf. nació més, més poblada del sí, món. Serà que són 1.400 milions ja. A I, i allà no hi ha control de la natalitat ni és, res. És patètic, eh? Jo he que... ja estat... No, que Has això... d'estar espiritualment preparat, eh? Sí, sí, que... una, jo tinc, una, una amiga que Toc va que estar ves, i, quan va tornar va, va dir bueno, és es que des de que he arribat tinc la tranquil·litat de més gran del món però no perquè allí estic, la pau sinó que era tan estressant que ara aquí tot em sembla, clar, molt relaxant. I tu vas allà, per trobes un nano allà i pel carrer i, i, i li pagues un bocata i, i no, és com si res, o sigui, no pots fer res, tu. Ja, ja, clar, clar. No, tu no ets ningú, és que... No, però... Bueno. Escolta, Agustí, no ens posem ja més pessimistes. El teu llibre, eh, Espècies invasores, va dedicat a tots aquells que vulguin saber la realitat del que ens passa. És una novel·la. Exactament, però jo també crec en que és possible el canvi, no? És a dir, si posem davant la taula aquestes, diguéssim, realitats negatives, és per dir, home, és que es, es, pot, es poden fer coses, es, es poden canviar les coses, i tant. Ho intentarem, eh?, Eh, Agustí, bé cuidat que quan no surts és que no, et piqui una vella, no, no et piqui una vispa, una mosca d'aquestes negres o, un cara, o, o un caragol cebre. Gràcies per venir i per portar-nos el llibre. Bona doncs, nit, Agustí. Doncs moltíssimes gràcies, eh?